Soc la Francina i col·laboro amb el Banc dels Aliments, una organització sense ànim de lucre que fa possible fer campanyes tan importants com el Gran Recapte. Si em seguiu, us explico. El Gran Recapte és una campanya que consisteix en la recollida d'aliments bàsics com l'oli, la llet, conserves de peix i de verdures. I així les persones del nostre voltant que més ho necessiten poden rebre aquesta ajuda alimentària. El Gran Recapte es du a terme a mercats i supermercats de tota Catalunya i també de forma online a través de la pàgina web del Banc dels Aliments. A més, necessitem un equip de coordinadors, com jo, i un equip de voluntaris, com en Martí. Martí? Hola, Francina. Hola, Martí. Què et sembla si els expliquem com ens organitzem i així la campanya és un èxit? Clar, anem. Com a coordinadora, la meva missió principal és gestionar tot l'equip de voluntaris del meu punt de recollida. I ara us explicaré amb uns senzills passos quines són les funcions que ha de fer una coordinadora. Primer pas, crear un equip de voluntaris. Com jo. Quan més siguin, millor. A part de les persones que ja s'han inscrit a la pàgina web, podeu buscar entre la gent del nostre voltant, com ara amics, família i companys de treball. Jo ja tinc en Martí. Segon pas. A l'àrea de coordinadors de la pàgina web podré fer el seguiment de totes les persones que s'han apuntat i, a més, confirmar l'assistència, els horaris, els torns i les portes d'accés al supermercat. Jo ja m'he apuntat a la tarda, Francina, però si vols hi puc dedicar-li molt més temps. Inclús et puc ajudar a trobar més voluntaris. Mira, ara mateix m'hi poso. Doncs genial. Moltes gràcies, Martí. De res. Tercer pas. Una vegada creada la meva xarxa de voluntaris, passaré pel Banc dels Aliments a recollir unes armilles i una mica de material addicional també. I a més, aprofitaré per aclarir els últims dubtes. Quart pas. A la pàgina web del Gran Recapte podré consultar el llistat de voluntaris, el dossier informatiu i les instruccions a la retirada de les banyeres. I també les caselles per posar el nombre de banyeres recollides. Cinquè pas. És important presentar-se 3 dies abans del Gran Recapte en el punt de recollida. Verificar els horaris d'obertura i de tancament. Comprovar que l'encarregat disposi de les banyeres i dels cartells informatius. Confirmar la ubicació de les banyeres i els voluntaris sempre a dins del supermercat. I ara, Martí, pots explicar als nostres col·laboradors quines són les feines del voluntari. Doncs bé, les funcions del voluntari són molt senzilles. Estarem a l'entrada del supermercat per informar la gent de la campanya i engrescar-los a participar. Després els hi donarem unes bosses. En aquestes bosses han de dipositar els aliments. Molt important, que siguin aliments no peribles, és a dir, que siguin oli, llegum, llet, conserves. Evitarem aliments frescos i refrigerats. Traurem els aliments de les bosses i els ficarem de manera acurada dintre les banyeres. Verificarem que les banyeres estiguin codificades. Molt important, portar sempre posada l'armilla de voluntari. Gràcies, Martí. I ara sí, crec que ho hem explicat tot força bé. Això crec. I recordeu, porteu totes les armilles i les bosses en el punt de recollida. Sobretot, etiqueteu les banyeres. Verifiqueu la retirada de les banyeres completades. I un cop acabada la campanya, poseu el número de banyeres completades a la pàgina web. Moltes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies. Esperem que ens seguiu a les xarxes socials, a Facebook, Instagram i Twitter. I sobretot, que us inscriviu com a voluntaris. Necessitem tones i tones de voluntat. Adéu!